Com cada any, l'Institut organitza el Correllengua. El Correllengua és una celebració creada amb l'objectiu de defensar i promoure la llengua catalana. Com que estem en plena pandèmia, aquest any no hem pogut fer la cercavila i la tradicional ballada de jotes, que hem fet durant els últims 10 anys. Aquest any, l'alumnat de primer, segon i tercer d'ESO han fet uns murals. Els de quart han llegit el manifest i els de primer batxillerat han fet uns vídeos llegint poemes. I els de segon han muntat una exposició de llibres. Els alumnes de primer d'ESO han fet dibuixos dels animals que Josep Carner presenta en el seu llibre, Museu Zoològic. Són poemes molt curts, com per exemple aquest dedicat al mosquit. Contra els que volen artistes, però els voldrien de franc. Fet el meu poquet de música, prenc una gota de sang. Els de segon d'ESO han dibuixat diferents animals per a il·lustrar alguns dels poemes del llibre titulat Bestiari, de Josep Carner. Aquest llibre, que va publicar a l'exili, conté més d'un centenar de poemes dedicats a animals de tota mena, domèstics, salvatges i imaginaris. Els de tercer d'ESO hem fet un mapa del món i hem assenyalat per on ha estat i viatjat el senyor Josep Carner, que va ser cònsol abans de la Guerra Civil a Gènova, San José, Le Havre, Hendaia i París. Com que no va poder tornar perquè era partidari de la República, va viure la resta de la seva vida fora de Catalunya, a Mèxic i després a Brussel·les. Els de quart d'ESO han gravat un vídeo llegint el manifest del Correllengua, que enguany ha escrit Joan Lluís Bozo. Escoltem-ne un fragment. Hem anat resistint amb persistència i en alguns casos amb velocitat l'ús de la difusió del català, sempre en unes condicions enormement desavantatjoses. Davant dels idiomes dominants que ens han anat expandint en nom de la llibertat. És per això que quan algú alça la veu per protestar i denunciar la situació de sometiment en què es troba el català, no falten mai les veus dels abusadors que ens tirillen a sobre de voler imposar la nostra llengua tants cops silenciada. Els dominadors es posen la disfressa de dominants en un exercici de cinisme intolerable, es volen fer sentir culpables de no deixar-nos expressar lliurement. Davant d'aquests casos que es repeteixen una i altra vegada en el nostre dia a dia, al supermercat, al pàrquing, al restaurant, amb les persones d'altres països que han vingut a la nostra terra i no han sabut comprendre que aquí cal respectar el català, amb una gran part de les forces de seguretat, fins i tot les nostres. Al món dels tribunals i la justícia, als mitjans de comunicació públics i privats, a la difusió de sèries i pel·lícules per plataformes digitals. Tenim, doncs, una greu responsabilitat històrica. Només així podrem salvar el català, ja que en el fons no es tracta de res més que una qüestió de respecte i dignitat. Això és el primer que hem de tenir al cap, al cor i a la boca. Respecte per nosaltres mateixos. Moltes gràcies i visca el Correllengua! Els alumnes de primer de batxillerat el curs passat van fer un vídeo llegint diferents poemes de Josep Carner en motiu de la celebració del Dia Mundial de la Poesia, que va estar dedicat al mateix Carner. Alguns dels poemes que van gravar en vídeo són Tres noies, Fidelitat, Desolació, Amor final i Pau. Escoltem com reciten el poema titulat Tres noies. Tres noies, poema de Josep Carner. Passen tres noies, totes de blanc, sota una pluja de sol batent, mans enllaçades, galtes rosades i cabelleres volant al vent. Inconegudes ja de llurs mares, bandeleroses qui sap a on. Sembla que estrenin el goig de l'herba i que refacin el cor del món. Oh, nova glòria, ben tots memòria, ulls que llampeguen i boca ardent, mans enllaçades, galtes rosades i cabelleres volant al vent. L'alumnat de segon de batxillerat humanístic han muntat una exposició de llibres de Josep Carner a l'aparador de secretaria que hi ha al vestíbul de l'institut. L'exposició està dividida en tres àmbits. Per una banda, hi ha els seus llibres de poemes, entre els quals cal destacar Auques i ventalls, El cor quiet, Els fruits sabrosos i Naví.
A més, hi ha un àmbit dedicat als estudis sobre la seva obra i un altre on trobem algunes de les seves traduccions més importants, com les rondalles d'Andersen, Robinson Crusoe o David Copperfield. Per a completar el Correllengua al vestíbul de l'institut, també s'ha pogut veure una exposició titulada Josep Carner de Príncep a Mitre, cedida per la Coordinadora d'Associacions de la Llengua Catalana, que és una organització que aglutina entitats i persones a títol individual d'arreu dels països catalans, preocupades per fonamentar l'ús social de la llengua catalana a tot el territori. L'exposició està formada per 4 lones que mostren les diferents etapes de la vida del poeta. Visca el Correllengua!